Són algunes de les eines que necessitarem per fer una poda a casa. És molt important dur elements de protecció per utilitzar els estris que s'empren per tallar les branques d'un arbre. I després el que és molt important és que quan canviem d'arbre o canviem de finca, desinfectar les eines, perquè els fongs es poden transmetre malalties d'una planta a l'altra a través de les tisores de por. Llavors, amb alcohol de neteja, alcohol de 70 graus, és suficient. Una vegada estan preparats, hem de saber com fer un bon tall. Això d'aquesta part d'aquí es diu arruga, on hi ha el plegament de teixits, i aquesta part d'aquí és la del coll. Llavors, el tall no ha de danyar ni el coll ni l'arruga, perquè després el call tapi la ferida. Hem de procurar ferides, talls prims, de no més de 10 centímetres, perquè si fan més de 10 centímetres tindrem problemes a l'hora de compartimentar i tancar la ferida. I quan poden podar els arbres del nostre jardí? En espècies frondoses o en espècies que perden la fulla, si és una poda que hem de reduir més d'un 30% de la seva superfície foliar, és millor fer-la a l'hivern, en el moment de parada, vegetativa. Si és una poda de neteja, una poda en verd, una poda que només hem de treure alguna branca que ens fa nosa, ho podem fer en qualsevol moment de l'any. Una tècnica que ha evolucionat en els darrers 30 anys gràcies a diferents autors que han analitzat la poda segons la biologia de l'arbre i la seva arquitectura del creixement. Hem de pensar bé que el que tallem ja està tallat i pensant sempre que millor fer 5 talls petits que no un de gran.